Arenys de Lledó ha estat l'epicentre de la recerca i la innovació gràcies a la primera Fira de la Llana. Durant 2 dies, la població ha reunit experts, investigadors i representants de tota la cadena de valor de la llana, amb l'objectiu de plantejar nous usos i sortides a este producte que ha perdut el seu espai comercial. Desde el año 2020 venimos arrastrando una crisis bastante importante en el sector lanero. No se está sacando, la mayor parte de la producción de lana se está quedando en los almacenes porque hay muy poco comercio, se ha paralizado las exportaciones a China por diferentes circunstancias. No hay una perspectiva de que se vaya a abrir las exportaciones a China, que es el principal importador y productor a nivel mundial. Està sent considerada com un residu, no? I aquest és el principal punt de partida. I el principal és intentar que no sigui un residu, que sigui un recurs per als agricultors i que ells puguin tenir un valor afegit, o si més no, que no tinguin un cost afegit. Esta fira pretén ser un punt de trobada i donar a conèixer les diferents sortides que pot tindre la llana. Utilizar la lana para aislante en construcción, donde se empiezan a encontrar algunas aplicaciones, y luego también una solución bastante más innovadora que tiene que ver con el uso de bioplásticos, es decir, utilizar fibras de lana en el proceso de inyección de plástico, lo que podría generar un nuevo tipo de componente pues, con unas propiedades también intentando buscar un uso hacia la economia circular. Estan començant a fer les proves que s'estan d'investigació ja estan sortint bastant bones, però bueno, és un procés ara només estan en una fase molt embrionària. També hi ha l'artesania, que l'artesania sí que som molta gent que estem artesanes, però al final som una mica més residual, també som un percentatge petit, però jo crec que també hem d'entrar en temes com agricultura, que també s'està utilitzant en biofertilitzants. A més, i fora de les jornades més tècniques, el dissabte la fira va eixir al carrer i va servir per impartir tallers i conèixer els nous usos de la llana. Habitants nostres que s'han mogut a través del CITA i han pogut fer la realitat de tindre la fira aquí este fi de setmana, però des de luego un orgull que es vegi també que estem presents i que Arenys vol contribuir a la millora del sector primari del món rural. Una proposta que ha abanderat el CITA, la Diputació Provincial de Terol, l'Ajuntament d'Arenys i el projecte d'ecoturisme rural Mas la Llum, i ha tingut la col·laboració directa del Govern d'Espanya i el Govern d'Aragó.